Parlem ara d'un robatori amb armada comès... Ahir a la nit no et vaig sentir arribar? Els fets han passat... Em vaig anar a dormir tard. Per això et costava tant llevar-te aquest matí. I vosaltres què vau fer? No, amb la Clara al final ens vam quedar a casa. Però el dijous sí que sortim, m'ha regalat unes entrades pel Teatre Nacional. Vaig a fer-te un cafè per veure si et despertes. Ah, sí. Fonts hospitalàries ens informen que la situació del guarda és d'extrema gravetat i a hores d'ara es tem per la seva vida. L'home va ser traslladat en ambulància a l'Hospital de la Vall d'Hebron, on va ser immediatament intervingut. Aquesta setmana s'ha posat en marxa un... Tio, ja m'estava començant a posar nerviós. Recorden que no torni a fer negocis amb el Radwan. Què ha passat? Què et poso? Res, marxo de seguida. El tio que s'ha posat cabró. Sap que hi ha hagut merder i no volia comprar rellotges. Diu que l'hem cagat i que ara li costarà col·locar la mercaderia. Quins collons. Al final ha fluixat la mosca, tio. Té. Ho he comptat, està tot. Has vist les notícies? El tio no saben si se'n sortirà. Si la palma millor, tio. Jota, si la palma la cosa es complicarà. És l'únic que em va veure a la cara. Mira, tio, no ho sé. Escolta, la seguretat és l'únic que em podria identificar. I el tio té un peu a l'alta barri. I encara que se'n sortís, només em va veure uns segons. Jo crec que el que s'ha de fer és fotre al camp. Si fins que tot s'hagi calmat. I aixecar la llebre? Va, tio, hem d'actuar amb normalitat. Relaxa't. Ja et trucaré. Jota, no em truquis. Vegi que plegava d'aquesta merda. Que ja ho sé, tio. Però almenys podem quedar per fer una birra, no? La Trinely... Amb aquestes mesures s'espera reforçar el setge sobre els conductors imprudents i temeraris que, tot i que estan de creixent en nombre, no deixen de ser... Els bunyols te'ls menjaràs? Que sí, home. Com que abans has marxat d'aquella manera? T'ho he dit, hi havia un client esperant. Em pots fer pa amb tomàquet? Sí, ara t'emporto. Una informació que ens arriba del centre on està ingressat José... Pots apujar el volum? El guarda de seguretat que va ser greument ferit en el curs del robatori. Fonts hospitalàries ens informen que la víctima evoluciona favorablement dins la gravetat i els metges ja no temen per la seva vida. Els assaltants encara no han pogut ser identificats i continuen en recerca i captura. Què fots? M'has d'ajudar. Què passa? Quan tornava cap a casa he vist que a la porta hi havia dos bòfies. Hòstia, tio, no fotis. Tio, la poli em busca. El puto assegurat em deu haver reconegut a les fitxes policials. Merda, i ara què fotem? Tu no cal que faci res. A tu no va veure la cara. Jo ets a fotre el camp. I què vols que faci? Necessito pasta, tio. La meva part del cop la tenia al pis. Jo puc passar la meva. Gràcies. T'ho tornaré tot. No, això és igual. Tu el que has de fer ara és fotre el camp. Porta'm la pasta demà. Seré davant l'antiga fàbrica a les 12. No em fallis. Sí.